El PSC de Cardedeu ha realitzat una xerrada a l'Espai Gastronòmic Tarambana per parlar sobre feminisme i diversitat. L'acte ha estat dinamitzat per el Joan Castelló i la Puri Castillo i ha comptat amb la presència del diputat al Congrés, Arnau Ramírez, la psicòloga Ariadna Maestro i el primer secretari de la Joventut Socialista Catalunya, Lot García. L'acte d'avui consisteix en posar sobre la taula el feminisme i el moviment LGTBIQA+, i veure, conèixer una mica sobre el seu passat i veure l'actualitat, la seva situació i a veure també com podem transportar aquestes necessitats a un pla d'actuació a nivell, sobretot, més municipal, que és aquí on ens interessa, a nivell de Cardedeu. També consisteix en que no sigui només un acte polític, en que sigui també un punt de trobada on tothom pugui aportar i al final doncs, convidar a la gent a manifestar la seva opinió al respecte. Aquesta xerrada ha estat el primer d'un seguit d'actes que organitzarà el partit de cara a les eleccions municipals del pròxim 28 de maig i ha donat molta importància al jovent cardedeuenc. La idea és que sí, per nosaltres una part molt important del nostre treball és el jovent incorporar gent nova a l'agrupació, perquè pensem que és el futur. La nostra gent s'està fent cada cop més gran i hem d'incorporar gent nova perquè doni continuïtat al projecte socialista Cardedeu. El pròxim acte del partit és dijous 2 de març al local del PSC de Cardedeu, amb la xerrada de feminisme, sexualitats, la lluita continua.